expedient que anéssim a rebre les pertenències d'ell, estava a la Puebla de Ícar, perquè estava ferit. I la meva mare va anar amb una seva germana, totes dues al tren, clar, i quan van arribar allà van anar a l'hospital, que li havien dit, i resulta que ella, la meva mare, anava amb la intenció perquè es pensava que estava ferit, de portar-lo cap aquí a Terrassa. Però no va ser així. Quan va arribar allà ja estava mort i enterrat. I la meva mare es va enfadar molt perquè ella es pensava que el trobaria viu, i és que la cuenta, quan li van enviar la carta, ja estava mort. Inclús amb el metge es van enfadar una mica, però bueno, ja estava fet. I llavors se'n va anar, i com que es va calar foc, aquella nit van haver d'evacuar a tots els ferits a l'hospital, tots els ferits, la gent del poble que en van poder. I els van portar al davant, que hi havia com un clos molt gran, i van anar posant tots els ferits allà. I llavors doncs, la meva mare se'n va anar, i li van dir que anés a la Puebla de Ícar, això devia ser a Cuentestejo, i llavors li van dir a on estava enterrat, que estava enterrat a terra. I ella se'n va anar amb el fuster del poble i va dir que li volia que li fessin una creu i que li posessin el nom i apellido d'ell, i que li posessin, perquè ella havia de marxar. I bé, bueno, si vol que sí, que li van posar. I l'últim permís que ell va venir, pobret, li va dir amb el meu germà, que era més petit, diu, tu cuida dels pares perquè jo ja no tornaré. Ell tenia un pressentiment de que no tornaria. Ell venia de passar el dia, perquè el tenia lliure, a fora, i va passar per la trinxera, havia d'anar, algun dia d'anar, i van tirar un obús d'aquests, bueno, van ametrallar. I llavors els companys de seguida el van agafar i el van portar a l'hospital, i inclús ell els hi va demanar un cigarro. I els companys li van posar. I vam rebre una carta d'un company a casa que ens explicava tot això.